Estàs buscant ocupació per aquest estiu? La Generalitat Valenciana i la Vora et donen l'oportunitat de treballar a les platges de la comunitat com a assistent Covid. Vetllaràs pel compliment de les mesures de distanciament social, col·laboraràs en el control d'accés i aforament de les platges i donaràs informació sobre seguretat enfront de la Covid-19. Si tens entre 18 i 30 anys, posseeixes permís de conduir de tipus B, títol de graduat en ESO o equivalent i estàs inscrit com a demandant d'ocupació en la Vora, pots aspirar a aquest treball. Consulta les condicions i requisits complets en lavora.gba.es. Ajuda'ns a mantenir les platges segures. Actuació financiada per la Unió Europea a través del programa de la Comunitat Valenciana del Fons Social Europeu com a part de la resposta a la pandèmia de la Covid-19.